Mejor guión adaptado. Julia de Paz Solvas, Núria Duñó López, por AMA. La directora de cinema santcugatenca Julia de Paz està nominada a l'edició número 36 dels Premis Goya 2022 i competeix a la categoria de millor guió adaptat per la seva pel·lícula AMA. De Paz comparteix candidatura amb Núria Duñó. La pel·lícula AMA és l'òpera prima de la santcugatenca Julia de Paz Solvas. El film narra el drama d'una mare que es queda al carrer amb la seva filla de 6 anys. La directora va explicar en el programa La Contraportada de Televisió Sant Cugat que l'objectiu principal de la pel·lícula és denunciar que s'ha de trencar amb el mite de la maternitat, que és una altra eina opressora per part del sistema cap a les dones. A la vegada, l'any passat, el film va endur-se el Premi Feroz Puerta Oscura a la millor pel·lícula. Els Premis Goya se celebraran el dissabte 12 de febrer a València. ¿Qué más es daño? Que yo también estoy cansada, ¿vale? Yo también estoy cansada. Yo lo busco, solo quiero y tú solo antes que joderme. Seguirme y joderme.